En aquesta làmina anem a estudiar els quadrilàters. Els quadrilàters són polígons formats per 4 costats i 4 angles. Els classifiquem en paral·lelograms, que tenen costats paral·lels 2 a 2, i tenim el quadrat, el rectangle, el rombe i el romboide. Els trapezis, que solament tindran 2 costats paral·lels, i tenim el trapezi rectangle, isòsceles i escaler. I el trapezoide, que no té cap costat paral·lel. Si sumem tenim 4 més 3, 7, més 1, 8. Per tant, en la nostra làmina anem a necessitar 4 requadres a la part de dalt i 4 requadres a la part de baix. Dividir entre 4 la part de dalt és molt senzilla, perquè la làmina de marge a marge fa 18 centímetres. 18 entre 2 són 9. Entre 2, 4 i mig. Per tant, cada requadre farà 4 i mig. Anem a aplicar el càlcul mental per a calcular i dividir bé. Col·loquem el regle en el 0. 2 més 4,5 marquem en el 6,5. 6,5 més 4,5 marquem en l'11. I 11 més 4,5 marquem en el 15,5. Una vegada posades les mesures dalt, vaig a mesurar-les baix. Col·loque en el 0 una altra vegada, 2 més 4,5, 6,5, 6,5 més 4 i mig, 11, 11 més 4 i mig, 15,5, i ja puc rodar la làmina i amb molt de compte unir les marquetes. Anem a posar les mides dalt, que seran 7 i mig cada requadre. Posem el regle en el 0 i matemàticament 1 més 7 i mig, 8 i mig, i 8 i mig més 7 i mig marque en el 16. Torne a repetir les mesures ací. Regle en el 0, marque 8 i mig i 16. Rode la làmina i unim. Ja tenim la làmina preparada en els 8 requadres per a tots els exemples dels quadrilàters i la part lliure, que ja vos posaré exemples de què podeu fer aplicant els quadrilàters. És molt important ara que entengueu 2 conceptes que vos vaig a explicar, que són, els haureu vist segurament en les matemàtiques. El símbol de igual, val? Un segment igual a un altre, i el símbol de desigual, és l'igual i en el qual el tatxem. I tenim també un altre símbol en dibuix que és perpendicular, vol dir que formaran 90 graus les rectes. I tenim un símbol que és el de rectes inclinades, és a dir, no formen 90 graus. Ara l'utilitzarem molt per explicar el que anem a fer. Mireu, el que he fet primer és posar els noms. 1 quadrat, 2 rectangle, 3 rombe i 4 romboide. I dalt he posat les dades que ara anirem dient d'un en un. Vaig a fer la base de les figures que aniran en la caseta 1, 2 i en la 4, per a que quede ben ubicadet i les figures queden bé. Una, mireu com col·loque com sempre el cartabó, recolze l'escaire, així anirà la figura número 2, la 3 no i la 4 col·loque també. De manera que vaig a fer les bases. A, B. En el primer cas diu que A, B, C i D, que són els vèrtexs, formaran 90 graus i que tots els costats A, B, C i D mesuraran 30. Per tant, el primer costat, així, farà 30. Així damunt, marque del 0
al 3. Així estarà A, així estarà B. Ara he de pujar perpendiculars perquè diu que els angles són de 90 graus per a poder fer el quadrat. Observeu com col·loque el cartabó damunt de AB. Ara recolze l'escaire hipotenusa en hipotenusa i puge per B, alce perpendicular, ben llarga, ja tallarem, i puge en A i alce perpendiculars. És a dir, així forma 90 graus i forma 90 graus. Què passa? Que un quadrat, tots els costats són iguals. Per tant, agarraré amb el compàs AB, que fa 30, i marque en un i marque en la B. De manera que al tancar i unir els dos vèrtexs de dalt deixaré el quadrat tancat. A mi m'agrada molt tancar-ho en escaire i cartabó. Ja el tinc. Vaig anomenar el quadrat. Vèrtex A, costat A. Vèrtex B, costat B. C minúscula, D i D minúscula. Tots els costats mesuren 30, tots els angles fan 90 graus. I veureu que així hi ha un altre símbol. D és igual a D'. Això són les diagonals i són perpendiculars. Diagonal és la unió de A amb C i de B amb D. Vaig a fer-ho en color blavet. Diagonal AC, diagonal B, D, AC serà D i BD, D'. És un paral·lelogram, recordeu-ho. A i C són costats paral·lels i B i D són costats paral·lels. Anem a fer el rectangle. En un rectangle ABCD tots els angles són de 90 graus, dos costats seran iguals i desiguals d'altres dos que també seran iguals. Diu que en aquest cas AB mesura 40. Aleshores, en aquesta recta que hem fet, vaig allargar-la perquè m'ha quedat curteta, marque en el 0 la A i en el 4 la B. A minúscula i B. I clar, els angles són de 90 graus. Per tant, he de tornar a alçar perpendiculars des de A i des de B, alce perpendicular i torne a alçar perpendicular. Però els costats que vaig a fer ara són de 15 mil·límetres. 15 mil·límetres, doncs podem fer-ho, per exemple, en la regla. Amb el regle marque 15 i així torne a marcar 15. I ja unisc per a resoldre el rectangle. Jo torno a fer-ho en escaire i cartabó perquè m'agrada molt que estiga tot ben perpendicular. Ja tinc el rectangle. Nomene A, B, B, C, C, D, D, diagonals D i D'. Fixeu-vos, les diagonals ara no formen 90 graus. Costats paral·lels i costats paral·lels. Amb la tercera figura, el rombe. El rombe, la dada és AC, que és la diagonal 20. Per a fer la diagonal heu de tindre molt en compte en posar la recta enmig del requadre. Agarrem el regle i mesurem 2 centímetres, 20. De manera que de A fins a C hi ha 2 centímetres. Necessite traure la mediatriu perquè em donarà l'altra diagonal. Diu que les dues diagonals, ara ho veurem quan la figura estiga acabada, són perpendiculars entre si. Faig centre en A, agarre una mesura un poc més gran de la meitat. Recordeu que la mediatriu era el traçat geomètric que dividia un segment en dues parts iguals.
ho vam veure en la làmina de traçats geomètrics. Aquests arquets que he fet des d'A i des de C es creuen i en agarrar la regla i unir aquests arquets em dona just l'altra diagonal. La diagonal que he de localitzar ara és BD i diu que de B a D fa 42 mil·límetres. Matemàticament, si dividim 42 entre 2, són 21, 2,1. Per tant, vaig a posar des de la mediatriu cap a dalt 2,1 i des de la mediatriu cap a baix 2,1. Serà 2,1, moc un poquet per posar en 21 i així marcar en el 0. Ja tenim el rombe construït, perquè ací baix estarà B i ací dalt, que m'ha quedat molt justetet, estarà D. Anem a unir A amb D, C amb D, també unirem A amb B i C amb B. El rombe és una figura que, si la mirem, i acabem d'anomenar costat A, darrere del vèrtex B, costat B, C minúscula i D minúscula. Mirem el rombe. A i C són iguals. L'angle que es forma en A i l'angle que es forma en C iguals. Diferents de B i D, que també són iguals, però són més menuts que l'altra parella. Tots els costats del rombe, si es mesuràrem amb el regle, veuríem que són iguals. Les dues diagonals són diferents i són les dades de A a C fa 20 i de B a D fa 42. Les nomenem. I, per últim, entre elles són perpendiculars. Vaig a marcar el paral·lelisme entre A i C, perquè estem en un altre cas de paral·lelograms, paral·lelisme entre B i D, i vaig a agarrar el color blavet i passar les diagonals amb color, per a que entengueu molt bé les característiques dels paral·lelograms. Ens queda l'últim paral·lelogram, el romboide. Si el rombe és al quadrat, el romboide és al rectangle. Ara l'explicarem en construir-lo. Diu que el costat AB són 20 i heu de tindre molt en compte de posar els 20 cap al costat esquerre, de manera que tinc 20 A, B. I ara la dada que falta sí és que l'angle A serà de 60 graus. 60 graus. Fixeu-vos com vaig a posar l'escaire i cartabó. Vaig a recolzar-me en aquest costat d'ací que està vertical, vaig a recolzar el catet major de manera que el catet menor se recolza en AB i ara en pujar amunt, quan per la hipotenusa passe per B, trace l'angle i quan passe per A, torne a traçar l'angle. Heu vist? El joc és col·locar el cartabó damunt de B. Mireu, vaig a fer-ho més còmode. Recolze el menudet i en pujar amunt, B, continue A. I diu que A, D, B, C són 30. Molt fàcil, i ja el tindrem acabat. Mesure de A a D 30 i mesure de B a C 30. I acaba el romboide. Ja sabeu que jo soc molt favorita de l'escaire i cartabó, així que vaig a tancar, per si de cas, amb l'escaire i cartabó. Nomene el romboide A, B,
C, C, D i D. Diagonals, canvia el color blavet. Les diagonals són de D, de A a C, és D minúscula. Rodo un poc la làmina sempre per a que me vinga de mà fer-les rectes, de prima. Estudiem el romboide. Tenim que A i C són angles iguals i diferents de B i D que també són iguals. Que A i C són iguals, és a dir, si A mesura 20, C també mesura 20. I que els altres dos costats, B i D, són iguals, però en aquest cas mesuren 30. Falten els paral·lelismes. El color roget era que B i D són paral·lels i que A i C són paral·lels. Ja tenim els 4 paral·lelograms, costats paral·lels 2 a 2. 2 a 2, 2 a 2 i 2 a 2. Els trapecis tenen el seu nom que li ve de quadrilàter i el seu cognom ve dels triangles. Si agarrem un triangle rectangle i tallem la punteta, queda un trapezi rectangle. Si agarrem un triangle isòsceles i li tallem la punteta, queda un trapezi isòsceles. I si agarrem un triangle escaler i li tallem la punteta, quedarà un trapezi escaler. La característica dels trapezis ja havíem dit que era que dos costats eren paral·lels, solament dos. Dos són paral·lels, aquests dos no. Dos són paral·lels, aquests dos no. Dos són paral·lels i aquests dos no. En la nostra làmina, el primer que farem serà fer la base de tot. He posat que AB són 35 en els 3 casos de trapezis i en el trapezoide. Per tant, col·loque el cartabó, col·loque l'escaire i així no tindrem problemes d'espai. Recta, recta, recta i recta. I vaig a fer totes les bases de tiro de 3,5, AB 3,5. Primer trapezi, trapezi rectangle. Angle recte de 90 graus. Cartabó sobre AB, recolze la hipotenusa i ara puge i per aquest catet que queda lliure, sobre la A faig la perpendicular, símbol de perpendicular. Ara diu que de A fins a D fa 20. Rode la làmina, col·loque el regle damunt la A i marque D, que és 20. I ara la característica dels trapezis, dos costats paral·lels. Per tant, recolze cartabó, escaire i puge fins a la marqueta que havia fet en D. I la tercera, i ja vosaltres definiu C on vosaltres vulgueu. En aquest cas vaig a posar-lo així mateix, C. I ja puc acabar de construir el trapezi, perquè el trapezi vaig a fer les diagonals, acabo de nomenar A majúscula A, B majúscula de vèrtex, costat B, C i D. Vaig a fer les diagonals D i D' en color blavet. Recordeu que totes les mesures, tot el que feu és recomanable que ho deixeu tot a llapis. Els arcs sempre a llapis. Pugueu fer de la mateixa manera que jo, amb un color de fusta anar marcant. Diagonal D minúscula D'. I en aquest cas, com estem en un trapezi, solament serà paral·lela la primera i la segona. Fixeu-vos, A i D 90 graus i la resta de costats, cada costat mesura diferent, per tant ja no hi ha tanta igualtat com tenien dalt. Segon trapezi i l'isòsceles. La base de 35, havíem posat del 0 al 3,5
I ara està dient-me que els angles són de 60. Doncs farem com havíem treballat per a fer el romboide. Recolze l'escaire, el catet menor damunt d'AB. Pose el cartabó. I ara fixeu-vos en el joc. Quan tire amunt, per la A, angle de 60 graus. Si el tinquetet rode i ajuste, puja fins la B, angle de 60 graus, al contrari. 60 graus i 60 graus. Ja havíem dit que recordava el triangle isòsceles. Diu que la mesura de AD serà 20. Per tant, agarre el regle de A a D, mesure 20 i vaig a tancar amb una paral·lela, perquè estem en el trapezoide, en el trapezi, en el qual dos costats són paral·lels. Col·loque escaire i cartabó, sempre és de la mateixa manera, i puja fins la marqueta i trace localitzat C. A minúscula, B minúscula, C minúscula, D minúscula, diagonals de A fins a C, diagonal de B fins a D, la D i la D'. I aleshores costats paral·lels. Per això és un trapezi. El trapezi escaler aneu a fer-lo de manera lliure. Mireu, agarreu la referència de A i B, pugeu un poquet amunt per on vos vinga bé i traceu la paral·lela. L'única cosa que heu de tindre en compte és que no siga perpendicular perquè seria rectangle i no siguen els angles iguals perquè seria isòsceles. Per tant, posaré una així i una I. C i D. Unim. I nomene A, vèrtex A, costat A, vèrtex B, costat B, C, D i D. Canvie al blau perquè he de fer les diagonals. Cada vegada la figura té menys igualtats i té menys característiques que la facin dificultosa a l'hora de dibuixar. Ja heu vist que hem tardat molt més en dibuixar els quadrilàters paral·lelograms. Falta nomenar D' i marcar les paral·leles. Ja hem fet els 3 trapezis. Trapezoide, lliure, totalment lliure. No ha de tindre cap costat paral·lel, per tant, vaig a posar el D així i el C més altet, ahí. De manera que a l'unir A amb D amb C i B amb C, cada costat mesura distint de l'altre. No hi ha res paral·lel perquè estem en el trapezoide. A, B, C, D. Canvi de colors, falten les diagonals. Ja sabeu que de A fins a C és la diagonal D. De B fins a D és la diagonal D'. No hi ha res paral·lel. Ja tenim la nostra classificació realitzada. Quadrilàters amb costats paral·lels 2 a 2, els paral·lelograms. Quadrat, la figura més perfecta, tots els angles de 90 graus i tots els costats iguals. Rectangle, costats perpendiculars i paral·lels 2 a 2. Rombe, tots els costats són iguals, però els angles iguals 2 a 2 i paral·leles. I romboide, aleshores dos costats iguals, altres dos iguals i les diagonals desiguals i inclinades.
els 3 trapezis, rectangle, isòsceles i escaler, i el trapezoide. Ara faltarà la vostra part lliure.